Bon dia de nou. El xicot de comerç és la columna vertebral de l'economia de la nostra ciutat. Tant és així que el 23,7% dels autònoms de Castelló treballen en aquest sector i el 17,5% de les empreses de la nostra ciutat són del sector comerç. A més, el comerç és el sector amb més treballadors i treballadores cotitzant a la Seguretat Social, sent, per a que es facin una idea, més del doble que el del sector de l'hostaleria. Però que encara que aquesta és la realitat, el govern de la senyora Carrasco té una política erràtica pel que fa al comerç. Una política plena de polèmiques, de falses promeses, de traïcions i, quan no, d'acusacions de malfeiners entre el Partit Popular i Vox. Quan parlem de comerç, no podem oblidar l'episodi de les ajudes als comerços afectats per la zona de baixes emissions. Unes ajudes que en juny del 2024 l'alcaldessa qualificava d'històriques, però que cap membre del Partit Popular i Vox es va dignar preparar les bases com calia. Van fer una convocatòria que l'únic que va tindre d'històric és el fracàs en què es van convertir, perquè ni el 5%, ni tan sols el 5% de les ajudes anunciades per l'alcaldessa es van coincidir. Això sí, com a bons deixebles de l'infame Carlos Mazón, es van passar el mes següent jurant que les ajudes no es podien fer d'una altra manera, que sols es podien donar tal i com s'havien aprovat en la Junta de Govern del Partit Popular i Vox en juliol, i que, per tant, ni els comerciants ni Compromís teníem raó i era impossible fer-ho d'altra forma. No obstant això, després de diverses setmanes de mentides, la senyora Carrasco, aprofitant que el regidor de Comerç estava a Madrid, és a dir, d'esquenes al seu regidor i a traïció, la senyora Carrasco va convocar els comerciants i ara sí, ja es podien donar les ajudes històriques. Això sí, d'aquelles ajudes històriques que havien de servir per pal·liar el perjudici de la zona de baixes emissions havia generat als comerciants, quasi el 60% se'ls va quedar el govern de la senyora Carrasco. Més enllà d'aquest teatre entre el Partit Popular i Vox, la realitat és que la ciutadania de Castelló segueix amb atenció el tancament dels comerços a la nostra ciutat. Som conscients tots que darrere de cada comerç que tanca hi ha famílies i que cada botiga que desapareix significa un tros de la ciutat o del barri que pervida. Eixa que li dona el comerç. La diferència entre els tancaments de fa 3 anys i els d'ara és molt simple. Abans la senyora Carrasco es fotografiava amb el comerç que tancava i ara, per contra, ho ignora. És per això, per aquesta preocupació que té el poble de Castelló, que Compromís portem en una moció amb 9 punts per impulsar el comerç de la ciutat. Una moció que naix del treball i de l'escolta activa amb les associacions de comerciants. Una moció que el govern, com no s'ha atrevit a votar en contra, ha decidit esmenar-la amb una esmena a la totalitat plena d'autobombo i propaganda. I és que mentre Compromís proposem recuperar les ajudes als comerços afectats per la zona de baixes emissions per al pressupost del 2025 i incorporar els comerços que estan en els entresols, vostès ens responen que cal reconèixer el bé que s'està fent. Unes ajudes que, cal dir, no estan en el pressupost, per molt que el passat 16 de gener l'alcaldessa ho diguera en el ple. Mentre els Compromís proposem que els bons comercials arriben al $500.000 i que es compartisca informació amb Confecomerç, com fan altres municipis, per facilitar nous usuaris dels bons, vostès ens proposen continuar fent el mateix. Mentre nosaltres proposem que la plaça de tècnic general que han creat en la regidoria siga un tècnic especialista en comerç i que, tal com demanen els comerciants, fem un pla estratègic de comerç a mitjà o llarg termini, vostès ens diuen que avaluaran i implementaran les propostes tal com vagin arribant. Mentre nosaltres proposem reserves de places en les concessions dels pàrquings públics per als clients o una millor senyalització a l'entrada del centre, vostès proposen mantenir un diàleg obert i constructiu. Un diàleg quan es presenten una esmena a la totalitat. Nosaltres proposem que les grans plataformes que utilitzen la nostra ciutat per vendre i no contribueixen, com sí que ho fan els comerços locals, també aporten. Nosaltres proposem que aquest govern treballe contra l'alt preu dels lloguers que ofeguen i fan inviables molts comerços a la ciutat. Nosaltres volem que el ple es comprometa a impedir l'obertura d'un nou centre comercial al nostre terme municipal per no fer més mal al nostre comerç del centre. I davant d'aquestes propostes, ja no ens diuen res perquè després de 4 punts d'acords buits de contingut i sense trellat, suposa que s'han acabat les idees i els sinònims. Mire, senyora Carrasco, avui vostè tenia 9 propostes per millorar i enfortir un sector clau en la nostra ciutat com era el comerç. I avui, en compte d'escoltar, dialogar i sumar, han decidit fer una esmena a la totalitat que se podria resumir en «qué guapo soy y qué tipo tengo». Sols espere que al pròxim comerç que tanque s'alce de la cadira i parli amb ells. Tal vegada així sabrà què passa a la seva ciutat. Moltes gràcies.